Minut 19. Falta que penjarà el Barça la rematada a mig equip. Messi amb l'esquerra, Luisito, Rakitic al xut, gol del Barça, gol de Rakitic, gol del Barça, gol de Rakitic, la pilota centrada de Leo Messi en aquesta falta lateral, el rebuig a la defensa del Villarreal i Rakitic la replega amb la cama esquerra i barraca del Barça, gol d'Ivan Rakitic, gol del Barça, importantíssim al Madrigal, al minut 20 de la primera part, Villarreal 0, Barça 1. Se'n va molt lluny Neymar, és a la mitja lluna Neymar, amb les mans a la cintura Neymar, a la porteria Senjo, xutarà el penal al Barça, minut 40, oportunitat de 0-2. Xuta Neymar, camina, s'estrepitja, continua, s'apropa Neymar, s'espera una paradilla al xut amb la dreta, Panenka, gol, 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 Neymar, gol del Barça, gol de Neymar, gol del Barça, gol de Neymar, ha anat caminant, ha fet una paradilla, ha tornat a arrencar i pum, li dona pràcticament de Panenka amb l'exterior de la bola i barraca del Barça al Madrigal. Poder no era penal, poder hi ha molta polèmica, però sí, deixem-ho estar. Barraca del Barça al Madrigal, Villarreal 0, Barça 2, gol de Neymar al minut 41, el Barça li va posant el llacet a la Lliga.